La demanda turística d'allotjament i la temporada d'aquest estiu al Garraf ha superat les xifres prepandèmia. Ho diu un estudi de la Diputació de Barcelona que també evidencia que la demanda turística a la comarca recau majoritàriament en establiments hotelers i càmpings i que aquest 2022 l'estada mitjana global ja ha superat la de l'estiu del 2019. La sostenibilitat, la innovació, tenir un personal més qualificat i desestacionalitzar el turisme són algunes de les propostes de futur. Una jornada organitzada per l'Agència de Desenvolupament Node Garraf i també el Consell Comarcal ha servit per fer un repàs dels principals resultats turístics del territori i per presentar també algunes novetats. Ho veiem de seguida, però com sempre repassem altres titulars del dia. L'Ajuntament de Sitges està estudiant com quadrar la relació d'ingressos i despeses del pressupost pel 2023, que podria ser d'uns 49 milions d'euros, 3 milions i mig menys que l'actual. El pressupost disminuirà les partides d'algunes regidories, com la de Cultura i la de Tradicions i Festes, per la davallada d'ingressos i l'increment de les despeses. El gran recapte d'aliments recupera aquest 2022 la recollida física d'aliments després que els dos darrers anys les aportacions es fessin de manera virtual. És una de les novetats que presenta el recapte, que, organitzat pel Banc dels Aliments, vol nodrir de productes les entitats que al territori ajuden a les famílies que més ho necessiten. A la comarca s'espera fregar la setantena de tones en una recollida que s'allargarà entre el 25 de novembre i el 6 de desembre. Més qüestions. Es redueix a la meitat el nombre d'exemplars de corriol camanegre que han sobreviscut aquest any a la platja de Vilanova i la Geltrú. Malgrat això, la platja de Riba-roja segueix tenint unes dades molt altes d'eclosió d'ous per sobre de la mitjana d'altres zones de reproducció d'aquesta espècie. La presència d'una au depredadora d'ous podria ser la causa del balanç d'aquest any. Què resta? I el Vida Festival escalfa motors, el certamen internacional de música, tot un referent a l'agenda musical anual, com és habitual, anuncia a poc els noms d'alguns dels artistes de la propera edició. Julieta Venegas, Jorge Drexler, els francesos L'Emperatriz, La Casa Azul i Queralt Lahoz són només alguns dels artistes confirmats per la propera edició. El Garraf ofereix diferents atractius turístics i aquest ha estat un bon estiu en general pel sector, però també té reptes de futur en aquest àmbit. Avui el sector turístic del Garraf ha estat en el punt de mira en una jornada organitzada per l'Agència de Desenvolupament Node Garraf i també pel Consell Comarcal, que ha servit per fer un repàs dels principals resultats turístics del territori i per presentar també novetats, com és el cas d'una pàgina web amb les rutes del Garraf. La demanda turística en l'allotjament la temporada d'estiu al Garraf ha recuperat i superat les xifres prepandèmia. Ho diu un estudi de la Diputació de Barcelona que també evidencia que la demanda turística a la comarca recau majoritàriament en establiments hotelers i càmpings i que aquest 2022 l'estada mitjana global ja ha superat la de l'estiu de 2019. Els turistes han deixat una percepció positiva a l'hora de valorar els recursos, segons l'estudi, amb una nota de 8,35 per sobre de la mitjana de la regió. L'estiu del 2022, doncs, tant en termes de viatges com de pernoctacions, és superior al 2021 i al 2019. Hem recuperat aquest volum d'activitat turística en l'allotjament amb un 5% en nombre de viatgers i amb un 10% en nombre de pernoctacions, el qual suposarà, veurem, un augment de l'estada mitjana del turista a la comarca. Treballar pel turisme és una necessitat. Jo crec que no és que sigui una necessitat, és que és una obligació i, a més, és una obligació que hem d'empoderar i de la qual ens n'hem d'enorgullir i que hem d'estar absolutament contents que nosaltres tinguem una singularitat que de sèrie ens dona uns elements que ens ha de col·locar i amb les dades que avui s'han explicat en una situació d'avantatge respecte de molts altres territoris que voldrien tenir els ingredients que nosaltres tenim i que no els tenen i que moltes vegades els han de construir amb moltes més dificultats.
El sector turístic al Garraf s'ha posat avui en el punt de mira en una jornada que ha servit per donar bones dades en aquest àmbit, però que també ha servit per plantejar reptes. La sostenibilitat, la innovació, tenir un personal més qualificat o treballar per desestacionalitzar encara molt més el turisme són algunes de les apostes de millora del sector del turisme i la restauració del territori. Comencem amb aquest camí de diversificar. Intentem de que tinguem diversos punts d'interès de la gent que ens vingui a visitar. Això també augmentarà la seva despesa econòmica, està demostrat. El fet de descentralitzar i desestacionalitzar també ajuda molt a que el treballador, el factor humà de la nostra professió, doncs el puguem remunerar millor, que visqui millor i professionalitzar-lo millor. Som 311 municipis al voltant d'aquesta destinació Barcelona que tenim molt que oferir en aquesta estratègia de desconcentració, de desestacionalització que representa des de les grans ciutats i urbes cap a l'interior i cap al món rural, des de les platges cap als paratges naturals. I aquesta, la comarca del Garraf, n'és un exemple clar també d'aquesta estratègia. Som una comarca petita però que podem oferir tots aquests components. I aprofitant aquesta jornada al voltant del sector turístic al Garraf, s'ha presentat una pàgina web amb 18 itineraris lineals o circulars per fer a la comarca, tant a peu com en bicicleta. 6 dels quals són nous. A banda de la distància, la durada o la dificultat, la iniciativa també destaca punts d'interès de cadascun dels itineraris i es pot visitar en 4 idiomes diferents. La ruta s'enllaça també amb un nou perfil al Wikiloc, el que permet tenir itineraris geolocalitzats. També s'ha presentat avui un nou atractiu turístic, un joc virtual per descobrir rutes del Garraf. Per ara, a Cubelles i a Olivella. El joc té l'objectiu de trobar dos ocells característics, l'àliga cuabarrada a Olivella i l'abellerol a Cubelles, passejant per alguns punts geolocalitzats. L'aplicació té 4 funcionalitats, la ruta que es proposa, l'informació de l'espai, fotos 360 graus i un perfil amb els punts i les recompenses en funció dels objectius assolits. Permetrà, a més, tenir dades dels usuaris que podran aprofitar els gestors turístics. La web de rutes i els jocs virtuals s'han pogut materialitzar a través del programa Garraf, Camins, Patrimoni i Natura, a través dels fons europeus FEDER. Canviem ja de qüestió. Sitges està elaborant el pressupost de l'Ajuntament pel 2023. Els números amb els quals treballa la regidoria d'Hisenda estarien al voltant dels 49 milions d'euros. El pressupost disminuirà les partides d'algunes regidories, com la de festes, per la davallada d'ingressos i l'increment de les despeses. La voluntat de l'equip de govern és aprovar el pressupost durant el mes de desembre. L'Ajuntament de Sitges està estudiant com quadrar la relació d'ingressos i despeses del pressupost pel 2023, que podria ser d'uns 49 milions d'euros, 3 milions i mig menys que el d'aquest any. La regidoria d'Hisenda preveu que els ingressos disminueixin perquè les plusvàlues baixaran 1,5 milions d'euros i perquè el govern ha congelat el tipus impositiu de l'IBI. Alhora, les despeses incrementaran, sobretot els subministraments bàsics, com l'electricitat i l'enllumenat públic, però també per la pujada de sous dels treballadors del consistori que obeeix l'acord que va arribar a l'Estat amb els funcionaris. És que a vegades només pensem en neteja, en llum i aquestes les grans, però també en tenim de petitetes, la gestió del centre, la gestió de les llars d'infants, el menjador del centre de dia. Hi ha molt l'atenció a la gent gran amb el servei d'ajuda a domicili. Vull tenir molts contractes i aquests contractes són licitacions signades que tenen un cost i aquest cost és aquest sí o sí. Això a la pràctica voldrà dir que regidories com la de promoció econòmica, la de cultura o la de festes veuran disminuir les seves partides pressupostàries. Alhora també està per veure si es podrà tirar endavant la reforma del patronat, la construcció de la nova escola de música al costat de l'Espai Jove o la rehabilitació de la masia de Santa Bàrbara per encabir el nou local de la Jove de Sitges. Hem de ser austers, però no som austers o estrictes o molt rigorosos ara, és que estem pensant en el futur, en el que ens ve. La pandèmia ens va fer molt de mal, però la crisi que ve, hem de ser responsables, no podem deixar un pressupost als companys o companyes que puguin, o nosaltres mateixos, espero que sí, però que puguin estar a govern a partir del mes de juny,
en una situació que no sigui adequada. Tot i això, el govern sitgetà també contempla demanar un crèdit al banc per fer inversions, que es podria tapar amb els possibles diners sobrants del pressupost actual, perquè a hores d'ara només queden 500.000 euros de romanent aprofitables i 5 milions i mig que no es poden tocar. D'altra banda, la voluntat de l'equip de govern és començar a parlar amb els partits de l'oposició la setmana vinent i aprovar el pressupost per ple durant el proper mes de desembre. L'Associació de Voluntaris de Sant Camil, que gestiona el repartiment d'aliments a les famílies vulnerables de Sant Pere de Ribes, ha passat de rebre 12.000 quilos d'aliments mensuals a només 2.000 en els darrers 3 mesos. El Banc dels Aliments de Barcelona no recull prou productes per abastir, com és habitual, entitats com aquesta, que vetlla perquè les persones més necessitades puguin seguir una dieta saludable. A dia d'avui, l'Associació de Voluntaris de Sant Camil reparteix aliments a 570 famílies, 1.400 persones en total, que l'Ajuntament del municipi els deriva des de serveis socials. La distribució dels aliments es fa a través dels seus dos centres de repartiment, ubicats a Ribes i a les Roquetes. El gruix d'aliments arriba a l'entitat des del Banc dels Aliments de Barcelona, si bé una altra part els compra ella mateixa a través de subvencions que rep del propi Ajuntament. L'associació també s'acosta a establiments i supermercats del municipi per tal d'aconseguir donacions i abastir així les lleixes dels seus espais de repartiment de productes i que les necessitats dels usuaris quedin garantides. Ya desde las centrales, que son banco de alimentos, nos han reducido la cantidad de alimentos que mensualmente nos suelen dar. Hemos pasado de 12.000, 13.000 a 5.000, 4.000 y hasta 2.000 kilos mensuales. A menudo solemos tocar las puertas de diferentes empresas para que realicen las donaciones. Amb la subvenció que tenim de l'Ajuntament, també es compra aliments. Doncs precisament per abastir les entitats i associacions que reparteixen aliments al municipi, el Banc dels Aliments ha convocat de nou una nova edició del Gran Recapte, que enguany s'allargarà entre el 25 de novembre i el 6 de desembre. La novetat d'enguany és la recuperació de la recollida física de productes, que serà les dues primeres jornades del recapte. El Gran Recapte d'Aliments ajudarà a omplir les lleixes de les 5 entitats que el Garraf treballen amb la finalitat de portar aliments a les famílies més vulnerables, que a la comarca són 1.400, una xifra que es tradueix en 3.400 persones. Oli, llet i conserva són els productes més demandats d'una edició del Gran Recapte, que enguany recupera la recollida física d'aliments, que es combinarà amb les aportacions econòmiques que vulgui fer la ciutadania. Des del Banc dels Aliments al Garraf s'espera poder arribar a les xifres de recollida anteriors a la pandèmia, 100 tones d'aliments al 2019, si bé s'és conscient que l'actual context d'inflació és possible que no ajudi. Aquest any, tenint en compte la situació econòmica, tenint en compte que no tots els establiments participaran, calculem que si podem arribar a tres quartes parts, podríem dir, del que s'arribava en èpoques anteriors, podríem dir que seria un objectiu bo d'assolir. També és veritat que les donacions monetàries també compten, passa que comptaran a posteriori, i clar, doncs això ve més endavant, no?, durant l'any que ve. En canvi, la recaptació física, l'avantatge que té és que les entitats, a l'endemà, ja podran gaudir d'aquests productes i poder-los distribuir amb els seus usuaris. Els voluntaris són una de les figures indispensables al Gran Recapte. Al Garraf ja n'hi ha confirmats un centenar, però la xifra òptima seria arribar fins als 700 per poder cobrir totes les franges horàries. La Concepción va ser voluntària el 2020 i enguany repeteix experiència. Creo que es satisfactorio, ¿no?, ayudar a los demás y que, bueno, que es algo bonito, ¿no? Y tú estás allí para llevar la gente y animarla, y los que están dentro del supermercado, pues ver que tú... Ellos también se animaban y era un poco cuando la gente, ¿sabes?, un poco de satisfacción, ¿no?, de decir, estamos ayudando a gente que lo necesita. El Gran Recapte del Banc dels Aliments s'allargarà entre el 25 de novembre i el 6 de desembre. Els dies 25 i 26 de novembre seran les dues jornades que concentraran les donacions físiques als supermercats. 10 exemplars de corriol cama negra nascuts a la platja de Ribarroges de Vilanova han pogut enlairar-se aquest any. És la meitat de l'èxit que es va assolir l'any passat. La causa estaria en la presència de depredadors naturals
que han acabat afectant algunes de les postes d'ous. Aquesta setmana han començat, de fet, uns treballs per eliminar la vegetació no autòctona que hi ha a la desembocadura del torrent de Sant Joan, i això ha de millorar l'hàbitat del corriol, que l'estiu vinent ha de tornar a la platja de Vilanova. Al llarg de l'estiu, a la platja de Riba-roges es van detectar un total de 16 nius de corriol camanegre amb una posta de 49 ous. De tots ells van arribar a volar 10 juvenils. És un balanç molt inferior si el comparem amb el nombre total de corriols que van sobreviure l'any anterior, 21. Però en línies generals, els experts consideren que la platja de Vilanova segueix sent un lloc ideal per la reproducció del corriol, amb una xifra del 53% d'eclosió dels ous. Aquest estiu, la presència d'aus com la cornella negra han jugat un paper de predador que ha afectat directament el balanç total. De fet, es van haver d'instal·lar uns gaviots per poder protegir els nius d'aquests depredadors. I bueno, hem tingut aquest factor més natural, no? Podríem dir que ens ha alterat una miqueta l'eclosió que podia haver-hi. Tot i així, els resultats són molt bons. Estem per sobre el 53% d'eclosió dels ous, del corriol, cosa que és molt interessant, no? Perquè, clar, la idea és que, bueno, posen els ous, que és el primer, que tinguin espai, que aquests ous puguin sortir pollets i després que aquests pollets també puguin anar sent juvenils i que puguin sortir volant, no? Un total de 9 parelles de corriols han tornat aquest any a Vilanova i la Geltrú per reproduir-se. El corriol troba en aquesta platja un hàbitat perfecte per la seva reproducció. Aquesta setmana el Servei de Jardineria de Vilanova està eliminant un gran volum de plantes no autòctones, sobretot la llepassa, una planta invasiva que dificulta la proliferació del corriol. Aquesta actuació permetrà recuperar espai de sorra donar i consolidar encara més la desembocadura del torrent de Sant Joan com un espai renaturalitzat que atrau moltes espècies d'aus. Pensem que l'espai que tenim a la platja de Vilanova, una platja absolutament urbana, però que té un aspecte molt important de naturalitzat, o sigui, que té els espais verds que té aquests espais on nidifica el corriol, on hi ha l'espai humit del torrent de Sant Joan, amb una introducció, amb unes visualitzacions d'aus molt importants, pensem que, vaja, està... Crec que li hem de donar molta valor amb això que està passant aquí a la platja de Vilanova. Des de la Regidoria de Medi Ambient també es vol fer incidència en la sensibilització cap a aquesta espècie. En aquest sentit, aquest any hi jugarà un paper molt important el conte sobre el corriol de la Margaserra, amb el qual es farà pedagogia a les escoles de Vilanova. Queden encara molts mesos, però el Vida Festival Basc el fan motors. El certamen internacional de música, tot un referent en l'agenda musical anual, com és habitual, va anunciant a poc alguns dels noms propis de la propera edició. Ja se'n sabien alguns, però a les últimes hores s'han afegit noms rellevants a aquesta llista. El Vida es farà el 29 i 30 de juny i l'1 de juliol de l'any vinent a la Masia en Cabanyes. Quiero estar en tu orilla para siempre. La mexicana Julieta Venegas, cantant, compositora, guanyadora de 6 Grammys Llatins i àmpliament reconeguda a nivell internacional, serà una de les artistes convidades al Vida 2023 presentant el seu darrer treball. És només un dels noms reconeguts que s'ha avançat en les darreres hores per la propera edició del Vida, però n'hi ha d'altres, com l'uruguaià Jorge Drexler, el brasiler Tim Bernardes, els francesos L'Imperatrice, el grup americà Whitney, els britànics Frank Moody i noms del panorama nacional com Joel López, La Casa Azul i Keral Lahoz. Soy el mejor de los pecados y también de las bendiciones, la que tus labios han mojado, la que tus ojos han hecho llorar. La darrera edició del Festival de Música va rebre 30.000 persones al llarg de 3 dies de certamen, gaudint de propostes internacionals que tornaven a Vilanova i la Geltrú després de 2 anys de pandèmia. El Vida 2023 serà el 29 i 30 de juny i 1 de juliol a la Masia en Cabanyes. Els abonaments estan ja a la venda.
Queden encara uns mesos, doncs, per aquest Vida Festival que va escalfant, com dèiem, motors per la propera edició. Res més, tanquem avui l'informatiu. De seguida, ara, com sempre, ve l'Aldi Esports, avui amb un programa especial, amb l'entrevista fins fa només uns dies. Era el president del club de futbol Blancasubur, Antoni Cerdà, qui després de 26 anys al capdavant del club fa ara un pas al costat per cedir el seu lloc al fins ara directiu Agustí Marcet. Conversa, doncs, amb ell. Res més per la nostra part. Demà, com sempre, els esperem aquí a Canal Blau Televisió. Que vagi molt bé. Bona tarda.